Torna al setembre i, com cada any, una nova edició de la Festa Major de Viladecans. Enguany podreu seguir la festa a través de la xarxa per estar al dia del programa, conèixer la ubicació dels diferents escenaris i possibles canvis d'última hora. Al web guia.viladecans.cat trobareu informació dels actes dia a dia o per tipus. Si disposeu d'un smartphone amb l'aplicació de realitat augmentada Layer, podreu consultar el que s'està fent en cada moment. A més, també podeu seguir l'actualitat de la festa al Facebook de l'Ajuntament i a Twitter, Coixinet FM Viladecans 2013.